l'exposició es tirem al fil, és una mica el resultat o l'activitat final de tot el projecte Teixidores. És el recull de tota aquesta experiència d'aquest any, no? de tot aquest treball que hem fet, sigui artístic, sigui pedagògic, sigui de recerca històrica, i per tant l'exposició hi, ha com, hi ha com dos o tres zones. No? Hi ha una primera part on abordem més la, la memòria històrica o els fets que van passar per la construcció de la fàbrica nova i la fàbrica vella Cardedeu. Uh, després hi ha a tota l'altra part on és on hem treballat més els professors de socials i a l'Institut Alsui Sui amb els alumnes, on hi ha tot un, un treball que ells han fet, sigui de l'àmbit social i familiar en el tèxtil, de la fàbrica i de l'escola. Trobareu també una part d'exposició de gravats, artística, i també trobareu una petita instal·lació de l'espectacle que hem fet nosaltres, ja vam repetir ara fa poc, de Soroll de Talers, que va fer art escena al CQK. Artesana Social és una associació una mica fora de lo comú, jo crec, no? perquè està feta per, per dues vessants, a través del teatre, del vídeo, de les arts escèniques, del circ, per, eh, d'alguna manera, provocar canvis, no? fer el que es diu ara de transformació social sempre hem buscat projectes que ajudessin una mica a anar més enllà del fet artístic puntual, sinó que incl... que, que... que poguéssim tenir una visió també de la realitat d'ara i un motiu de canvi o de reflexió. I en aquest cas seria, i nosaltres què hi podem fer? Visibilitzar aquesta explotació, visibilitzar que hi ha possibilitats de, doncs, de fer la roba més sostenible, de que aquesta moda no ens agafi i comprendre una mica que gràcies a nosaltres, depenent de com comprem, també farem possible que altra gent en altres països doncs, visqui millor.